Sembla que el que les Espanyes alguns sectors poden considerar problemàtic o delicte a la capital d'Osona es converteixi en pura tendència. Ho expliquem irònicament després de conèixer un parell d'apostes de Vic que aquest dijous s'han fet públiques i que no deixaran a ningú indiferent. Poques hores després que l'organització de la prestigiosa Firarco de Madrid tragués l'obra Presos polítics de l'espai de la cita per, segons l'organització, evitar polèmiques, la ciutat de Vic s'ha ofert per acollir l'exposició. I és que des de l'àrea de cultura es pretén ara visualitzar que a través d'aquesta obra la gent es pugui expressar deixant de banda que s'estigui o no amb el fons de la qüestió. Sent a més aquesta una manera de protestar des del consistori biguetà pels que creuen que són purs atacs a la democràcia i a la llibertat d'expressió. L'àrea de cultura ja ha contactat amb l'empresari Tacho Benet, qui va comprar l'obra després de la polèmica. El comprador sembla que a hores d'ara comptaria amb diverses peticions per acollir-la, però tot apunta que, tot i no poder encara concretar les dates, l'exposició s'exposaria al Centre d'Arts Contemporànies de Vic. Ja estem fent les gestions perquè l'exposició aquesta que ha estat censurada a Arco, a Madrid, doncs també la puguem tenir aquí a Vic de manera breu. Ho cridem una mica també per donar veu a totes aquestes accions que cada cop impedeixen més que hi hagi una llibertat d'expressió. D'altra banda, canviant ara d'assumpte, però continuant amb la polèmica, diversos festivals musicals i sales de concerts de Catalunya han anunciat en un comunicat que inclouran el cantant Baltònic a les seves programacions com a protesta per la condemna de 3 anys i mig de presó per injúries a la corona que el Tribunal Suprem ha imposat contra l'artista. Entre aquests hi ha el mercat de música viva de Vic.